Bon dia, soc en Marc Folia, soc responsable de producte a Coeli i de l'àrea d'I+D. I fem una mica aquesta presentació per fer unes breus pinzellades, serà molt breu, sobre com des de Coeli com enfoquem l'ús d'aquestes tecnologies d'intel·ligència artificial. En principi, així hem identificat unes 4 grans àrees en aquestes eines. Actualment aquestes eines ens poden ajudar. Una, l'assistència a la catalogació de les col·leccions. Per altra banda, noves formes de cerca i de recuperació d'aquesta informació. Amb anàlisi de dades i suport a la gestió, per exemple, amb conservació i restauració, amb informes de dades, etc. I finalment, suport a l'usuari i noves interfícies d'interacció amb l'eina. Aquí hem treballat actualment, com podeu imaginar, amb la vinguda totes aquestes tecnologies és un gran repte i hi ha moltes coses per fer. Anem fent a poc i amb bona lletra. Sobretot hem tocat a les primeres 2 àrees. Ara veurem també alguns projectes. Aquestes tecnologies, aquestes funcionalitats, algunes d'aquestes s'incorporaran o les estem incorporant directament a Coeli, a l'aplicació, perquè es puguin utilitzar mentre es treballa. Hi ha altres eines que són aplicacions complementàries que estan integrades amb Coeli però que són independents, com el Quick, que també veurem. Després hi ha petites eines auxiliars que ens serveixen per determinats projectes d'automatització, etc. I finalment també plantegem el tema dels agents, la possibilitat que altres eines d'intel·ligència artificial després puguin actuar amb Coeli, etc. Però bé, anem per passos. Nosaltres una mica el missatge que volem també transmetre una mica és que, d'alguna manera, la intel·ligència artificial no és només una caixa negra que sap de tot i que fa de tot i que li poses dades i te les retorna. Sota el paraigua de la intel·ligència artificial hi ha tota una sèrie de tècniques que fa temps que existeixen i que serveixen cadascuna d'elles per una cosa concreta. Més que una caixa negra, es tracta d'una caixa d'eines. Si vols clavar, utilitzes el martell. Si vols collar, el tornavís. I això. Hi ha un ventall molt ampli d'eines en tots els àmbits. Nosaltres volem fer èmfasi especial o volem destacar sobretot aquestes primeres 2, procediment de llenguatge natural i l'ús dels models de llenguatge, i la visió per computador, el reconeixement d'imatges, el tractament d'imatges, etc., que són les 2 grans àrees que fins ara més hem treballat. Hi ha una tercera àrea que té un nom una mica altisonant, la IA neurosimbòlica, que és una àrea que no hem de perdre de vista perquè està vinculada a unes certes tradicions que són molt pròpies també del nostre sector, com són els grafs de dades, el linked data, l'RDF, etc. I són tecnologies que hem de tenir, diguem-ne, que hem de seguir per veure què és el que ens poden oferir en el nostre sector. Aleshores, el que farem és veure una mica a través dels projectes que hem anat fent, veure com hem tractat l'adaptació d'aquestes tecnologies. El 2001 vam començar aquest projecte, un projecte Inotec d'I+D, que vam fer en col·laboració amb el Centre de Visió per Computador. Aquest projecte tenia com a objectiu entrenar una sèrie de models de deep learning per executar tasques pròpies del nostre domini, el nostre domini dels museus i del sector GLAM. En particular, aquesta és una de les eines que es van generar a partir d'aquest projecte. És una eina que, per exemple, és una eina de categorització automàtica d'objectes de museu. Li carregues una imatge d'un objecte de museu i et suggereix una sèrie de descriptors seguint els criteris d'alguna manera documentals propis, en aquest cas, de la catalogació de museus i utilitzant també vocabularis controlats com els del Getty, etc. Després, aquest tipus d'eines poden servir com a eines de suport a la catalogació, per inventaris ràpids, etc.
Altres tipus de projectes que hem fet és aquest que vam fer amb l'Institut Municipal de Mercats, d'acord? Que és amb el primer projecte on vam posar a prova aquest nou tipus de funcionalitat, d'acord? Aquí no vull fer spoiler perquè després se'n parlarà en una taula. Aquest tipus de cerca és una cerca d'imatges per contingut. Si posem una cerca, volem imatges de noia tocant la guitarra, doncs apareixen noies tocant la guitarra, etc., sense necessitat d'haver catalogat totes aquestes imatges. En aquest projecte fet amb l'Institut Municipal de Museus va ser la primera implementació i vam fer una mica de treball també amb els usuaris per veure, perquè és important veure com podem implementar bé aquestes eines en aquests entorns, si realment donen resposta a les necessitats d'informació dels nostres usuaris, etc. En aquesta mateixa línia, un petit projecte que estem fent amb el Museu Nacional d'Art de Catalunya, amb AMNAC, és la cerca per similitud, que va en aquesta mateixa línia de tècniques de processament de les imatges, que bàsicament té com a objectiu també fer accessibles les col·leccions a nous usuaris, a nous públics, etc. Bàsicament, el que permet és seleccionar una imatge que el sistema et suggereixi imatges similars, sigui pel contingut, sigui a través de les formes. Aquestes mateixes tècniques les hem aplicat a eines una mica més prosaiques. En aquest cas, són eines que ens ajuden a fer una feina auxiliar, en aquest cas, que és de detecció de duplicats, de semiduplicats, d'imatges similars i, en aquest cas, fer una selecció de tot un fons de fotografies i fer una esporga d'imatges duplicades. És habitual, en aquest cas, aquest projecte l'hem fet amb l'arxiu de l'Institut d'Estudis Catalans. És habitual que tots tinguem imatges d'actes amb 50.000 fotografies que ha fet el fotògraf, molt repetides. El que fa aquest sistema és identificar les diverses escenes i a través de crear clústers que representen les diferents escenes d'aquest esdeveniment i una altra família d'algoritmes que el que fa és seleccionar dintre de cadascuna d'aquestes escenes quina és la millor imatge, la que té millor qualitat, amb criteris estètics, etc. D'alguna manera, deixem que l'algoritme decideixi quina és la millor. Segurament, si féssim aquí, cadascuna escolliria una diferent. Després, aquí, el mateix equip de catalogadors que es dedica a fer la descripció dels reportatges, després fa una revisió d'aquesta selecció. Aquest és un projecte que ja vam presentar també en la darrera ocasió, d'acord? Que vam fer inicialment amb el Teatre Lliure i que ara també estem utilitzant amb altres institucions, d'acord? És el que anomenem el QUIC. És una eina que utilitza el reconeixement facial per donar suport a la catalogació d'onomàstics, el reconeixement i l'etiquetatge de cares de persones en fotografies. L'usuari selecciona una imatge i el sistema suggereix tota una sèrie de cares similars i, per tant, es poden catalogar de manera molt àgil totes aquestes cares i tenir identificat. Això ho vam fer sobre un fons de 70.000 fotografies, ara ho estem fent sobre un altre de 80.000 i l'eficiència d'aquests sistemes també és molt bona. I per acabar, l'últim dels projectes és aquest d'aquí, que també amb l'arxiu de l'Institut d'Estudis Catalans, que és l'extracció de dades estructurades de documents mecanoscrits i manuscrits. Aquí hem volgut explorar les possibilitats de... En aquest cas el que hem fet és una precatalogació. Aquí es tractava d'un fons de correspondència. Això, mecanoscrit i manuscrit, el que es tractava és de fer una precatalogació d'aquest fons que servís de base perquè després un equip de 3 catalogadors fes la catalogació definitiva d'aquests documents. Aquí vam explorar, el que hem volgut és explorar una mica l'ús d'aquestes eines de processament del llenguatge natural que ens identifiquen les dates, els noms, els llocs, etc., utilitzant metodologies d'alguna manera més clàssiques i també utilitzant metodologies que ens ofereixen els grans models de llenguatge i eines com el GPT. Una mica aquestes caixes negres que també en casos d'aquests ens poden ser molt útils. S'ha d'anar, òbviament, amb molt de compte. Hem de posar-hi 6 ulls per fer les revisions, però el que ens permeten aquestes eines és tenir
una precatalogació de tots aquests documents, de manera que després la feina pugui ser molt més àgil a l'hora de fer les catalogacions. Aquí inclou tant dates, noms de persona, que després també amb aquestes eines el que fem és un procés de normalització dels noms, etc. I podem extreure també sumaris i transcripcions dels mateixos documents. Una mica aquesta és la visió dels diversos projectes que estem treballant en aquesta àrea i res, demanar-vos que us engresqueu també a explorar una mica l'ús d'aquestes noves eines.